En el fosc espill del port s'emmirallen les barcasses i un traçat de mocadors fan les gavines en l'aire. Gavines, mans en adeu que desprèn el cel com llàgrimes. Quan tallaven l'horitzó feien un trau per guaitar-ne la lluentor d'un estel que duien damunt les ales. Vol! Estrelles, horitzó, incentius per a llançar-se pels viaranys en solitud dels insomnis inefables.